De cabells no són. El cable no és maniet. I del ramo tampoc. Pues si te talla ese aparato, La màquina. cuando se lo fallas, 30 euros val el cable y 30 o 20. És bona ferramenta. Tu no dius que no t'agradi el preu? Ara que fa que Yo la veo acá, dame simplificar. Y va diners, se va a dar. Allà n'hi ha foll. Allà n'hi ha grip. Allà tenim font. Va, te tiro per l'àvia i li ponen allà. Això són coets, això no fa. Hasta ni dos parecía querer, hasta ni dos parecía querer de fan, esto que es distinto, con todo rollo que paga. Pero esto es cada uno tiene una manera de pensar, sí, pero ven acabado. Pero caminado estaba para mí. Un gabinet que taller? No sé què és tota una. Què? Ara va per allà, no va per allà. I la canta. El humo va per allà. No, que el punt va per allà. Va per allà. De moment que dirà remolinat.